Hola, Fèlix, moltes gràcies per venir. Estem a les oficines de l'AIE perquè avui justament inaugurem, bueno, reobrim el cafè durant la setmana de Sant Jordi i no volíem interrompir les feines de represa. I continuem amb les xerrades que tenim preparades per aquest Sant Jordi per destacar sectors de la cultura que han patit especialment la pandèmia i que d'alguna manera representen l'esforç de tota la societat per superar aquesta situació. Avui parlarem de cinema amb en Fèlix Colomer, és director de... Bueno, és cineasta, dramaturg i músic, també. Moltes gràcies per acceptar la nostra invitació i, evidentment, començarem demanant-te com t'ha afectat la pandèmia, quines coses has hagut de deixar i quines altres coses t'hi has trobat. Jo sóc un cas una mica anòmal dins, crec, del sector del cinema, en el sentit que clar, justament el documental que més m'ha donat a conèixer va sobre la pandèmia en si, no? I ho ha completat molt, ha sigut un bombasso, molta gent ho ha vist, i ho ha comprat HBO, no? Que això és com el que després fa que la gent digui, ah, mira, doncs és el nano que ha fet aquesta sèrie d'HBO, no? Llavors, per mi realment hi ha hagut un abans i un després professionalment en què doncs ara puc estar treballant en molts projectes documentats que abans no hagués pogut, perquè la meva vida abans era guanyar la vida fent d'editor de vídeos de tot tipus, corporatius, esports, etc. Però no fent documentals, era més el meu hobby. I ara això crec que podrà deixar de ser així. Però sí que, evidentment, en el genèric del món del cinema, sobretot del cinema, més que de les sèries, diguéssim, de les pel·lícules, evidentment doncs, als cines hi ha menys gent, han estat tancats durant molt temps, costa molt i tinc molts companys doncs, que ho han passat molt malament, que tampoc hi ha ajudes, que aixecar un projecte costa molt, no? I ara jo també m'estic trobant amb aquests nous projectes que vull aixecar, doncs, el món del documental en general ja és molt precari, doncs ara més, no? Aconseguir subvencions o aconseguir també finançament privat o el que sigui, doncs tothom està com més... Els pocs diners que tenim ens els estalviem per potser altres coses, no? I com sempre, quan hi ha moments de crisi, molts cops ens oblidem de la cultura com si no s'hagués de preservar també com el més important. I, bueno, amb aquestes estem, sí. Sí, perquè ara s'està parlant molt, diguéssim, de la importància, de la fortalesa del sector audiovisual a Catalunya, no? Vull dir que fa de suport a diverses iniciatives i realment ara mateix no existeix un pla d'ajudes o un pla que sigui impulsat des del govern o des d'alguna institució? Crec que hi ha coses, però arriben malament. Per exemple, sabia que hi havia el tema d'unes ajudes a uns artistes, però era com els primers que s'apuntessin o uns quants només, o sigui, arribava com a un 1-2% de la gent que es presentava, saps? No era com per tothom, que també és lògic, perquè els diners són els justos i no arriben a tothom. Però sempre és la gran queixa, bueno, si veus qualsevol gala del cinema, s'ha de dir, cada any la queixa és la mateixa, no? Em posen un llistat, la comparativa en què el govern català o espanyol es gasta la cultura, el tant per cent que dedica a la cultura, comparat amb el francès, amb el danès, amb l'americà, amb qualsevol, i és irrisori i és patètic, no? O sigui, cada any la protesta és aquesta. Intentar animar les institucions que la cultura és important, que la cultura s'ho val i que apostin, perquè a més té un retorn, això. Sí. No? Perquè amb la cultura també passa bastant, com en el món de... com a la medicina, no? Que es diuen els millors científics marxen, doncs aquí també passa molt, molta gent marxa. Per començar a Madrid, perquè Madrid ja és molt millor que Barcelona en quant a produccions, moltes coses són allà, no? Sèries, pel·lis, etc. I molts catalans estan vivint a Madrid. I després ja, no et dic, els Bayona, etc., que marxen a altres llocs, perquè aquí no podrien fer els seus pel·liculons que volen fer. Moltes gràcies per aquest apunt, diguéssim, reivindicatiu, que trobo que és molt necessari. Si no t'importa, ens centrarem en vitals, precisament, perquè un bon dia li apareixes amb una càmera a l'hospital i comences a enregistrar. Com et guanyes la confiança de la gent dins d'aquest projecte? Doncs, mica en mica. El primer contacte inicial va ser convèncer els que manen a l'hospital, no?, que confiessin en un xaval que pogués estar gravant durant els dies que fes falta dins l'hospital, sense que més ningú el anés seguint i anés dient què ha de gravar i què no, sinó llibertat absoluta. I el primer va ser a l'Aleix, que era el cap de comunicació del Taulí, que també era un noi jove i crec que això va valdre molt, perquè si no, dir que no és molt fàcil, ja t'ho treus de sobre,
dir que sí comporta feina per tothom. I comporta que ell va haver de convèncer els directius, va haver de convèncer els treballadors, i ho vam aconseguir. Llavors, mica en mica, la gent anava coneixent. Estaves allà, que són 4.000 treballadors, però mica en mica tothom anava coneixent i ja t'agafaven com un mes, no? I va ser molt fàcil això, en cap moment vam tenir ningú que digués jo no vull sortir, a mi no em gravem, ni de treballadors ni de pacients. Tothom encantada que féssim això, els explicàvem la importància del projecte que creien que podia tenir, i al final l'hem encertada, però com que veuen que no és una cosa, no?, dels mitjans de comunicació, el que fan és, vaig un dia, et poso un micro i marxo, no? En plan, què va passar ahir? Doncs ahir va morir el meu avi de Covid i no sé què. Vale. Però aquí no és, t'acompanyem, estarem amb tu durant els mesos que faci falta, perquè no volem saber el titular, volem saber el dia a dia, com et sents, quan tothom marxa, quan els metges marxen i es fa fosc, què passa en aquesta habitació, no? I al final et converties com una mena de còmplice, amic de tots aquells pacients, sobretot, i també dels sanitaris, que també estaven molt incompresos, no?, de cara fort. Sí, parles en plural, però és un projecte que va anar creixent, vull dir, vas començar pràcticament tu sol, i a poc a poc, diguéssim, vas anar guanyant mitjans i més col·laboradors en l'enregistrament. Com va anar una mica la cosa? Sí, doncs això és de les coses més boniques, que va ser una cosa com molt... una anada d'olla meva, no?, que començo jo sol allà amb la càmera, i mica en mica vaig veure que no donava l'abast jo per fer les històries que havia començat, i vaig avisar un altre company, el Janes, que també càmera, i ens vam dividir les històries. Després va entrar un sonidista, el Jordi, i llavors anàvem com professionalitzant el projecte. Al principi també era només una productora, que era una productora de Sabadell, que es diu Forest, i després va entrar el Terrat, d'aquí, Barcelona. I mica en mica amb tot això anàvem creixent, i alhora un muntador que anava editant tot el que anàvem gravant mentre ho fèiem, perquè ens anava molt bé, com que això era una cosa que fèiem perquè volíem, no? Que no estàvem... era una inversió de temps, perquè no... ningú estava produint, ningú estava donant diners perquè això tirés endavant. Però creiem tant en el projecte que ho havíem d'anar muntant per mentre ho fèiem intentar-ho vendre. No? I així va ser gràcies a aquest muntatge que vam poder anar fent. Finalment, gràcies al Festival d'Ots Barcelona, que hi ha un apartat de mercat, doncs allà vam contactar amb la Hanka, que era la dona d'HBO que es va enamorar d'un petit tràiler que teníem en aquell moment i va dir, jo això ho volem, perquè hem rebut moltes propostes arreu de tota Europa en relació al Covid, però cap és com aquesta, per la intimitat, per la forma de rodar-ho, bueno, tot el que passa, i així va anar, que de cop doncs, es va estrenar una cosa començada com per un boig, no?, amb una càmera en un hospital de Sabadell, podent-se veure tota Europa en un gegant com et veu. I en quin moment decideixes, ara deixem d'enregistrar, comencem a muntar, diguéssim, el resultat final? Com es planteja això? Doncs era bastant fàcil, en veritat, perquè el cicle, diguéssim, narratiu o dramàtic dels pacients és tan fàcil com des que els començàvem a gravar des que entraven a l'hospital o des que estaven a l'UCI molt malalts fins que els donaven l'alta o fins que morien, que és el cas de dos dels nostres protagonistes. Llavors, aquí acaben les històries, no? Quan surt de l'hospital, en veritat segueixen, perquè hi ha seqüeles, etc. però tu en algun moment, evidentment, has de dir prou. I en el cas dels sanitaris, és com quan va acabar la primera onada, que tot va tornar una mica, per no fer comedes, perquè era la normalitat, van deixar de fer els torns de 12 hores, les infermeres que eren de quiròfan però havien anat a l'UCI provisionalment, tornaven a quiròfan, llavors hi havia com una mica la sensació de final, també. Allà va ser quan vam acabar. I hi ha una gran escena final, que no faig spoiler, però és fora a l'hospital i és molt bonica, que uneix també i fa tot aquest final i uneix a pacients i sanitaris. Parles de final, hi haurà continuació? Hem d'esperar una segona temporada? No n'hi ha, perquè com que l'objectiu de Vitals era això, no?, parlar de les persones, del que els està passant al senyor Josep, a l'infermera Sílvia, el que estava passant als hospitals ara és igual, segur, que el que vam gravar nosaltres, no? El documental no té cap temporalitat, no, és igual que sigui la primera onada, la segona, o que hagi passat fa un any, fa 10, que per això també estem contents, que creiem que no caducarà, no? Perquè serà com la forma més pròxima de veure, no?, d'aquí 30 anys, que ens preguntin els nostres fills o nens què va passar, podrà veure Vitals i fer-se una idea, no?, si vol anar més enllà de les xifres que tindrem i l'estadística, de com ha afectat el Covid a les persones, no a l'economia, no a
no als sectors culturals, que també, però, sinó a les persones que ho vivien, que eren bàsicament sanitaris i pacients, i familiars dels pacients. Sí, perquè tens aquesta bona capacitat, no, de guanyar-te la confiança de la gent i entrar en la intimitat, i els temes que tractes solen ser temes, diguéssim, de gran importància social, ja s'aixa les recollides temporals de nens, aixut el tema dels abusos sexuals a menors, ara la Covid i tot el món, el sanitari, però també el dels pacients. Que trobes que ja que estàs construint una poètica, que ja la tens com madura, una poètica pròpia de Fons Comú, eh? Sí, és maco això, estaria bé, sí, sí. A més a més, tots els documentals estan rodats de formes molt diferents, o sigui, no hi ha un estil en el com, però segurament sí en el què, no? Que bàsicament per mi és anar a buscar, bueno, no perquè hi vulgui anar a buscar, sinó perquè no entenc com es tracten temes, o sigui, la frase que més ho diu i que més he sentit jo quan començava a fer aquests documentals, després la mateixa gent que et deia això et felicitava després, quan ho deien, és que aquest és un tema molt delicat, no? I això ho deien en un to de vigilem, no? Per mi és el contrari, com més delicat sigui el tema, més n'hem de parlar, més hem d'estar a sobre, evidentment s'ha de fer bé, però una mica en relació al que deia abans, no? Que dir que no és molt fàcil, ho trobes moltes institucions, com ara avui m'agradaria fer un documental, per exemple, sobre un centre de menors, de noies, de 14, entre 14 i 18 anys, que els seus pares doncs, han perdut la custòdia i tal, no? És impossible, o sigui, trobes mil entrebancs de la Generalitat de, bueno, és que són menors, és que ho hem de cuidar, i és com, vosaltres mateixos esteu creant el tabú, no? O sigui, darrere d'aquestes parets, què passa? Crec que molts cops acaba passant, en el cas de Xutbol, amb les víctimes d'abús sexual, en què hem normalitzat que les víctimes surtin amb la cara pixelada, amb la cara tapada, no? I jo tenia claríssim que el documental, això no, perquè això l'únic que fa és crear més prejudicis, de per què no parlo, crear més el que ells senten de sentiment de culpa, sentiment de vergonya. És girar la truita, és dir, no tinc vergonya, aquest sóc jo, i parlo i m'ha passat això i endavant, no em fa res d'això, no? I és sempre intentar anar a buscar aquells temes més tabús, no? I veure que no han de ser. O sigui, el tabú el crea la forma en què ho tractem els altres. De vigilem això, com ho diem, no? O sigui, si es mor gent per Covid, que es vegi que es mor gent per Covid. O sigui, és que no ho entenc d'una altra manera, no? O si hi ha nens que són violats durant 40 anys per 13 professors de 3 col·legis maristes de Barcelona, doncs que si no ho expliquem això, vull dir, i no ho diem amb les mateixes amb les paraules que són, no? Sense recrear res, sense fer el que faria Telecinco de posar música, de posar zooms, de no sé què, explicar-ho tal qual, no? I explicar-ho tal qual, molts cops, sembla que sigui difícil i això és el que no entenc, vull dir, i per això facilita molt la feina, perquè molta gent et comenta, no? Quina gran sensibilitat que teniu, és com hem gravat el que passava. Bueno, hem gravat, no hem tocat res, no m'ha afegit res de collita pròpia, hem gravat el que passava. Sensibilitat és que hem estat allà, potser el fet ens hem atrevit a fer el que ningú s'atrevia, per vergonya o per massa feina, perquè clar, són 2 mesos, 12 hores al dia ja tancats, no? Però no hauria de ser res extraordinari i em sorprèn que quan ho fem es converteixi en extraordinari. Sí, has parlat d'un projecte amb un centre d'acollida de noies. Hi ha alguna coseta més que tinguis així pensada o preparada que es pugui avançar, evidentment? Sí, bueno, ara justament arreu de Vitals hi ha 4 projectes diferents de documental. L'únic que estan tots molt encara als inicis i llavors no té sentit ara que en parli perquè potser passa molt que comences projectes que no segueixen, saps? O això de les noies, per exemple, ho he dit ara perquè sé que no es farà, que és segur, que no sé que canviï res, perquè és tan difícil. Em vam posar una reunió en un Zoom amb 10 persones i totes dient, és que això és difícil perquè no sé què, no? És com, en canvi de veure les avantatges, la cosa bonica, positiva, que seria normalitzar que hi ha aquests nens i aquestes nenes, que els seus pares han hagut de desaparèixer a la seva vida per aquests motius i parlar-ne i normalitzar la figura de l'educador, no, et trobes amb gent que només posa problemes, no? I el taulí justament va ser el contrari, va ser una sorpresa per mi, perquè com més gran una institució és, més avorrida és, més difícil accedir, més opaca, i això de sobte va ser que el taulí és un superhospital, amb molts treballadors, amb molts superdirectius, que diguéssim que sí, va ser com, ostres,
brutal, ara ja d'aquí no sortim, hauríem d'aprofitar, de fet estic pensant documentals de poder gravar en el taulí, perquè és que hi ha mil històries a l'hospital, i com que hi ha hagut aquesta sintonia tan bonica, doncs aprofitar-ho. Aquesta línia, diguéssim, de tractar temes des d'un punt de vista íntim, però també, diguéssim, d'una gran importància social, d'alguna manera també es trasllada al vessant musical. Tens un grup que es diu Àngela, en homenatge a Àngela Davis, que un grup de trap que el fas amb la teva companya, amb Valeria Aznar. Com sorgeix això? Té alguna cosa a veure la companya? Perquè justament va començar l'any 2015. Sí, va començar just abans de la pandèmia, o sigui, no va començar res amb la pandèmia. De fet, vam fer una cançó que del 8 de març, previ a la pandèmia, diguéssim, vam fer un concert i tot, perquè tenia tot un component molt feminista, i just després començava la pandèmia. I la segona cançó sí que la vam fer en pandèmia. I el grup sí que segueix bastant la idea dels documentals, no? Perquè en el fons són documents sonors, o sigui, són documentals, perdó, musicals, perquè són històries reals, no? La primera va sobre la violació que va patir la Valeria fa uns anys, i ella ho parla en primera persona, no? I la segona és la història d'amor secreta prohibida entre la Frida Kahlo i la Chavela Vargas. I sí que, bueno, és intentar tocar també temes tabús o temes reals, perquè inclús són documentals, perquè han passat de veritat, de la forma més pròxima a un llenguatge, doncs, que ens arribi més als joves, no? Que és com el trap i que ens passem molt bé fent-ho. I hem inventat aquesta cunya de trap social, perquè si ho creiem molt, o sigui, que es pot fer trap, que ja se'n fa, també. No som novedosos, però que no parli de, no sé, de lo típic de amores, desamores, no? Mm. Que està bé també, i tots veiem a tope les cançons del Setangana, però aquí ens ho prenem com a poder explicar una història completa, i per això tens videoclips també que acompanyen tant la història. Són com petits curtmetratges / videoclips. Sí. Ara, ja per acabar, vull dir, molt aviat ens arribarà a Sant Jordi, el dia més bonic de l'any, i voldria demanar-te quines lectures t'han ajudat, diguéssim, o bé la teva trajectòria professional, el que sigui, o t'han ajudat, diguéssim, a veure, a comprendre i a gaudir millor del món. Doncs així, la lectura professional va ser un llibre que fa molts anys em va regalar el meu pare per Reis, que era Les converses entre Truffaut i Hitchcock, comentant Truffaut com a enamoradíssim de Hitchcock, com a periodista crític cinematogràfic, comentant una a una les pel·lícules de Hitchcock, que més jo de petit, el meu pare justament me les posava cada dissabte, mirava una pel·li que sortien amb l'avantguàrdia del Hitchcock, i jo era molt fan, i llavors llegia el llibre on es veia tot el que hi havia darrere, no? Que tot allò que havies vist, tot tenia un significat, tot era per alguna cosa, doncs em va impactar molt. I a nivell més personal, fora del cine, que potser és un clàssic, però a mi Sapiens, quan me la llegia ara fa, no sé, fa 6 anys o així, em va canviar molt la vida, o sigui, em va fer pensar que no tenia sentit quasi res del que havíem fet al col·le, perquè el col·le hauria de ser Sapiens, perquè està tot explicat tal com és, no? O sigui, com hem normalitzat no sé, els diners, per exemple, la parada de diners, però quan entens d'on venen, per què venen, o el temps, o coses així, cada pàgina era com subratllant tot, no? O, bueno, arrel d'aquest llibre vaig fer vegetariar, per exemple, també, hòstia, què estem fent, no? I això que no va d'aquest tema, però te'ls toca a tots, no? I d'una manera que quasi mai ningú, com molt simple, però alhora molt, molt verdadera, no? No tens la sensació de... No és un discurs d'autoajuda, d'aprendre, bueno, vull dir que és tal qual, les coses. I tota la trilogia de Yuval Harari, doncs, va ser com per... Bueno, aprendre, mai havia après tant, crec. I està escrit d'una forma, jo crec, molt simple, perquè ho entenguem els que som tontos, no tenim ni idea d'història, i però alhora crec que els historiadors també el respecten molt com està fet el llibre, per tant, no ho sé, trobo que hauria de ser com d'obligat de llegir al col·le o de substituir signatures senceres per aquests llibres. Sempre dic que és com la Bíblia dels agnòstics, no? I per mi em va funcionar d'aquesta manera. Bueno, moltes gràcies per esmentar dos llibres que precisament recomanem moltíssim a la llibreria. De fet, el de Harari el vam posar com a un dels llibres de l'any quan vam fer una selecció de llibres per l'aniversari de l'any, que justament es va fer l'any passat. Ja he vist que hi ha una versió
que s'ha fet una nova versió com per nens. No, un còmic, com sí, no? Sí, sí. No sé si és per nens, bueno, per tothom, per tothom, ja, sí, sí. Com més simplificat encara, no? I sí, sí, molt xulo. Doncs molt bé, doncs moltes gràcies. Desitgem que tots aquests projectes que estan entre mans, doncs que alguns, els que més t'interessin, arriben a un port i que gaudeixis d'una molt bona dia de Sant Jordi. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres.